Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra. Un total de 47 berguedans associats al Col·legi d'Aparelladors i Arquitectes Tècnics disposaran d'un servei més proper a Berga. Ens reunim avui aquí amb el Col·legi d'Aparelladors i Arquitectes Tècnics de Barcelona per signar un conveni de col·laboració entre l'Associació d'Empresaris i el Col·legi Professional. A l'Associació d'Empresaris portem la política d'intentar que tots els col·lectius empresarials i tècnics que hi ha a la comarca del Berguedà estiguin integrats dintre de l'associació d'empresaris a nivell de que nosaltres puguem prestar uns serveis. Actualment, ja a la seu de la FEP ja hi és el Gremi d'Electricistes del Berguedà, és Bages Berguedà, i també hi tenim en l'actualitat el Col·legi Professional dels Enginyers Tècnics Industrials. Per nosaltres és un motiu d'orgull el fet que els aparelladors, els arquitectes tècnics confiïn en nosaltres per tenir una subdelegació aquí en el Berguedà per poder prestar tots els serveis que en els seus col·legiats puguin necessitar pel seu exercici de la professió. El col·legi va signar el conveni amb l'Associació Comarcal d'Empresaris del Berguedà. Amb aquest servei s'inclourà sessions tècniques de formació, reunions de junta cada 3 mesos i informació tècnica. Doncs ja fa 19 anys que el Col·legi d'Aparelladors de Barcelona va obrir una delegació a Manresa per acostar els serveis del col·legi a les comarques de Bages Berguedà. Per tant, fa 19 anys que són presents al Berguedà com a delegació ubicada a Manresa, però ens semblava que hi faltava un graó més, que era poder acostar tots aquests serveis que ja donem a Manresa, doncs poder-los acostar en la mesura del possible a la gent del Berguedà, als aparelladors i arquitectes tècnics i a la societat en general del Berguedà. El conveni el van signar dilluns Joan Carles Bataner, delegat del Col·legi d'Aparelladors i Arquitectes del Bages Berguedà, i el president de l'Associació Comarcal d'Empresaris del Berguedà, Josep Fígols. L'objectiu d'aquest conveni és apropar físicament el Col·legi d'Aparelladors i Arquitectes Tècnics que té la seva seu a Manresa. Diumenge es va inaugurar l'edifici Cal Marcoval de Gironella, la que va ser la casa del metge i jutge de pau Joaquim Marcoval i Bernet. Marcoval va ser molt apreciat al poble de Gironella. L'alcalde de Gironella, Ramon Costa, el descriu com a un amic, un confident i un metge molt professional. Doncs per inaugurar aquest edifici, que ha sigut la casa del doctor Marcoval, agrair la possibilitat d'estar aquí tots plegats, també a la família que estan aquí amb nosaltres. D'alguna manera el doctor Marcoval va ser el metge de Gironella i de molts de nosaltres en una època en què el metge era quelcom més que un metge. El metge era un confident, un amic, i ell ho va ser-ho, i a més en una època complicada on no hi havia les facilitats d'avui, i el metge, a part d'amic, tenia que tenir l'ull clínic, que deien, no? I el Marcoval el tenia l'ull clínic, De seguida detectava quan un malalt necessitava anar a un altre centre hospitalari per rebre l'atenció, o bé era un tractament que es podia fer des d'aquí. I comentava amb la Pitiera fa un moment que precisament ell tenia una norma, i era que quan acabava de dinar se n'anava a fer el cafè al Bar Bosc, i normalment, com que a casa meva sempre hi havia l'avi que estava malament de la diabetis i tenia problemes al peu, sempre entrava quan pujava o quan baixava, precisament per fer una visita, no? I aquest era el cas de molta gent. També era un home que tenia un sentit de l'humor i se n'havien explicat moltes d'anècdotes, no sé si totes certes, perquè tots sabem les receptes que deia la gent que feia. Quan tenien fred receptava una estufa de vegades o una samarreta a la pistora. Però bé, això queda en el marc del tema de les anècdotes, no? El que sí que és cert és que tenia un molt bon sentit de l'humor, era un doctor metge molt apreciat per tots, molt professional, ja dic, molt clínic,
i que va ser doncs, una nit i un confident per tots els tiramiquis, per això que és un motiu de satisfacció que la casa doncs, que va ser la seva, una placa que recordi que precisament aquesta va ser la casa on va viure molt bona part de la seva vida el doctor Marcubal. El govern de Gironella ha aprofitat la visita del secretari general de Governació, Jaume Oliveres, per exposar-li els nous projectes d'obra que contempla el consistori. Entre aquests es troba la remodelació de l'Ajuntament i l'adequació de carrers i camins del municipi. Juntament amb el conseller Joan Puigcercós de conèixer una mica els projectes sobre el terreny, perquè és la millor manera de prendre consciència de les necessitats que tenen els ajuntaments, no? I jo crec que el Departament de Governació ha demostrat en els últims temps una important consciència pel problema dels ajuntaments petits, de recordar que ben aviat s'aprovarà també el decret de retribució de compensació dels càrrecs electes, municipis més petits que Gironella, de menys de 2.000 habitants, que és un primer pas important de reconeixement de la tasca de l'electe local que no s'havia fet mai, i per tant estem amb aquesta tasca d'estar al costat del món local i de reconèixer sobretot el que a vegades costa des d'altres àmbits del nostre país, la realitat del petit municipi en el context de la comarca del Berguedà. Gironella és un municipi gran, però aquests projectes estan inclosos dins dels 7.000 que la Generalitat estudiarà i resoldrà durant el proper mes de març. Oliveres ha visitat els darrers projectes que han estat finançats en part pel Departament de Governació, el local del Blat i la piscina municipal. Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra.